Així és. Però pensem que ha sigut una cargo d'armada. Ai, Miquel, que no saps com aquesta càmera i farem de tu una cosa que fliparàs de ta mare. Agarratin, agarratin, vera, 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 agarratin, agarratin, vera, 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 vera. Ho lamentaran tot. Sí. I en Jaume està flipant, aquest cono li està agradant, però tots sabem què passarà. Escul acabarà. Agarratin, agarratin, vera, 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 Sant Joan. Agarratin, agarratin, vera, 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 Sant Joan. Vinga, vinga. I tu, comissària, no t'esperaràs. Es lobo de Saeli. A una de les dues agafarà, a veure qui de les dues guanyarà. Agarratin, agarratin, vera, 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 Sant Joan. Agarratin, agarratin, vera, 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 Sant Joan. I els formadors sembla que pantalla. Amens ja, ties. Oh, tios. Agarratin, agarratin, vera, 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 Sant Joan. Vale. Na Laura té sa boca oberta. No sabem què volta. Vigila què dius. Si vol un peu. Agarratin, agarratin, vera, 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 Sant Joan. I aquests de ses illes, tant i tant que vosaltres parleu, a veure si us perd. Sense ella us quedareu. Agarratin, agarratin, vera, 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 Sant Joan. Agarratin, agarratin, vera, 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 Sant Joan. No fa falta que xerris tant, que la nau. Pensa aquí. El tema d'estructura no l'has acabat No. ja, Me toca, va. Ara ve el dansi. Clar, no li he deixat molt clar. No! No, o sigui, seria... I ara ve el Lluís! Content com un petit suís! Ja veurem amb qui ha parlat! A la Carme s'ha anat! Ara no pit! Ara no pam! Ara no pit! Ara no pam!
és un cagat. No sap amb qui ha parat. Però tu saps què vols dir? Ara tu fes una frase que l'acabem una altra. Has de construir frases de 4 parts, diguéssim. No? Ha de ser conjunt. Jo dic, tu... Jo per tens, clar, tu dius una frase i jo acabo la rima. Anem lent. Si ràpid ja sabeu. Com la tortuga. Agarrotin, Agarrotan, vera, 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 vera de San Juan. Agarratin, Agarrotan, de San Juan. Sabeu els jocs típics aquests del Kia, Kia, etc. No? Voleu jugar al Kia? Aupa o seieu? Aquí hi ha... Aquests que venen d'allà de la Pot nau. No sé. Ara baixem. La targeta. Treu-la. Ai, no estàs. Agarratin, Cuier. Agarrotan, vera,